Renovació profunda a la llista de Junts per Tortosa encapçalada per Meritxell Roigé. Només dos dels actuals regidors repeteixen, Domingo Tomàs com a número 4 i Dolors Queralt com a 9. Sorpresa pels primers llocs de la llista que s'incorporen al món de la política. Com a número 2 està Fernando Saporta, cap de l'oficina de base de gestió d'ingressos de la Diputació. La tercera és Mònica Ripoll, infermera a l'Hospital Verge de la Cinta i estretament vinculada a l'àmbit social de la ciutat. És un equip, com heu vist, transversal, plural, preparat, ambiciós, un equip il·lusionat. Jo crec que és la millor fórmula, una fórmula de gent compromesa amb la nostra ciutat i també amb el país. Un equip de gent que va més enllà de la suma de persones, perquè un equip, si és de veritat, té un efecte multiplicador de talent, de capacitat, d'energia. Un equip que multiplica més que suma. Roigé remarca que és una llista amb gent jove i amb persones independents implicades en el món social, cultural i esportiu. Cinta Espuny actua el representant territorial de l'esport i Cisco Pepió, president del Club Bàsquet Cantaires, ocupen la quinta i sexta posició. Junts per Tortosa és l'expressió de la nostra ciutat, plural, diversa, plena de matisos, però al mateix temps cohesionada, integradora i transversal. Junts per Tortosa estic convençuda que és la llista que més bé representa la nostra ciutat, com heu pogut veure. I el nostre equip és la suma de sacrificis per assolir els objectius i ambició, il·lusió, perquè els objectius siguin els més exigents possibles. També estan a la llista els 5 alcaldables a les MDs i pobles. L'exalcalde Ferran Bel i actual diputat al Congrés tanca la llista. Bel remarca l'esperit de treball i la feina de regir el consistori tant en els darrers anys com a regidora com ara d'alcaldessa. Destaca també que és la candidata idònia per donar continuïtat a un projecte que ha transformat la ciutat. És la persona que en aquests moments Tortosa necessita. Si penseu que el projecte d'aquests anys val la pena continuar-lo, val la pena acabar-lo, val la pena finalitzar-lo, la nostra alcaldessa, la vostra alcaldessa, l'alcaldessa de tots, ha de ser Meritxell Roigé. Amb aquesta llista esperen revertir els resultats de les darreres eleccions en què van perdre 4 regidors, passant de 12 a 8. Durant l'acte també es va llegir una carta de Josep Rull que va cloure amb crits de llibertat.